La Sibil·la és una petita zebra adoptada per una família de cavalls. Hola. Us presento la Sibil·la. Que lletges les ratlles. El primer dia d'escola, els seus companys se'n riuen perquè és diferent. Serà capaç la Sibil·la de despertar la seva força interior i guanyar el respecte dels companys? Torna'm al lleó! No l'agafaràs! Ja ha arribat el circ de Mago! Una gran aventura amb el seu amic Carino farà que s'endinsi en el món del circ, on trobarà la confiança que estava buscant. Vine a conèixer la Sibil·la i el poder de les seves ratlles. Una història acompanyada de 3 curts per celebrar la diversitat. Sibil·la i el poder de les ratlles. 7 de febrer als cinemes.